I Amposta també acollirà més de 300 iaios de 28 centres de les Terres de l'Ebre que participaran divendres als Amposta Olímpics. La 14a edició de les jornades esportives de la gent gran s'instal·la enguany a la capital del Montsià amb l'objectiu de promocionar l'autonomia personal de les persones grans i facilitar la relació intergeneracional amb els més joves. Les jornades tindran lloc al pavelló firal d'Amposta entre 9:45 del matí i 16:00 PM. Constarà de 10 activitats, de les quals 7 són activitats esportives adaptades i 3 són activitats més cognitives. Entre elles tenim les bitlles, el llançament de pilota que simularà el llançament de longitud, anelles de peu, anelles assegut, xutxa a porteria, circuit caminant i circuit en cadira de rodes. Els centres de malalties neurodegeneratives i la residència d'avis han col·laborat en aquestes jornades esportives amb el lideratge de totes les parts implicades, avis, famílies i treballadors. La veritat és que tenen molta il·lusió d'aquest esdeveniment perquè és un esdeveniment que no s'havia fet mai aquí al nostre poble.